està molt bé, força bé, ens agrada. Ja els hi convenia això, aquesta zona esportiva, doncs queda molt bé. Hem vingut amb uns amics a passar el matí, a jugar una mica, a intentar que la gent conegui l'esport, a promocionar-lo. Feia falta, per l'infant, per tothom, no? Que vulgui fer esport, doncs li va bé.